Vol perquè Televisió Mallorca ha compartit una estona amb un dels personatges de la setmana. És mallorquí, es diu Miquel Pou, i diu que vol presentar-se a la presidència del Barça. Avui vespre podreu veure l'entrevista completa. Ara parau atenció del que diu del Real Mallorca. Allò de societats anòmales, m'estimen, no això res, no. Jo... Podries parlar una mica esportivament com el veus? És que realment no m'interessa. Jo sé que puc perdre, amb aquesta declaració, puc perdre qualque recolzament de qualcú que sigui del Barça i d'aquest altre equip, però és que jo ja vos dic que de societats anòmales que viven de subvencions multimilionàries públiques i ara que si han de rebre una quantitat immensa d'obvés perquè s'ha decidit, ha dit, fotre el recinte firal allà, etc etc. És que en m'estimen no xorren, no? Per això no... I d'on entrevista.